Hola, som el grup Rosa format per Ivan, Sònia, Amal, Laura i Eric, que està ausent. Aquest és el nostre vídeo sobre la... Educació! Per què? Perquè ens sembla un tema molt interessant i útil per a la joventut. Com ho hem fet? L'hem fet a l'ordinador, començant per un compte de Gmail. Vam fer diverses entrades amb subapartats i també el PowerPoint. Amb què ho hem fet? Per a fer-ho possible, vam necessitar un ordinador, el quadern de síntesi, una cartolina per a l'enquesta i el material adequat per escriure. Esperem que us agradi. Ho hem fet amb tota la bona intenció. Potser no és el millor blog del món, però ho hem intentat i l'actitud és molt important. Gràcies!